Hola. Bon dia. Bon dia, Diana. Com estàs? Què tal? Molt bé. Sí. Mira, en Juanjo. Xavi, l'Anna, vinga, va. Bon dia. Juanjo, no se't sent. Juanjo, sempre li passa el mateix, eh? Sempre. Al micro. No et sentim. No. Xavi, què tal? Ara. És l'ordinador. Ara sí. Sí, l'ordinador. Hola a tots, Hola, Xavi, què tal? Hola. Perdoneu, no tinc gaire temps avui, És que tinc una altra reunió després. Bueno, anirem per feina, va. A veure si... Ara s'està connectant el David. Bon dia, perdoneu que sempre arribo tard, Sempre arribes tard. Vinga. Comencem, doncs, si us sembla, no? Perquè si tenim pressa, vinga. Bueno, Diana, para. Va, primer tema important. Comencem, però què mengem avui? Sempre mengem alguna cosa a la reunió. És veritat. No, i a més avui, jo, no sé vosaltres, però tinc les neules de Nadal de Sant Joan de Déu. Estan molt bones, eh? Les heu provat ja? No? Jo n'estava menjant. Sí, són neules amb desitjos de persones ateses per Sant Joan de Déu. Mirem qui ens ha tocat. Sí, jo també tinc una caixa. Mira, és com la vostra? Sí. Quin desig ha tocat? Sí, tinc un. A veure, mira, el meu diu: deseo que mis hijos y nietos nunca tengan que depender de nadie. I ens ho diu la Consuelo, de 56 anys, del Parc Sanitari de Sant Joan de Déu. Que maco. Pero yo deseo que todo el mundo pueda tener una vivienda digna. I ho diu el Manuel, de 55 anys, de Serveis Socials de Barcelona. Carai, a veure, jo desitjo no haver de sentir-me mai sola. I ho diu la Maria, de 97 anys, de la Fundació Nostra Senyora dels Àngels. Jo desitjo que ningú mai més tingui càncer. I ho diu la Judit, de 10 anys, de l'Hospital Sant Joan de Déu de Barcelona. Doncs jo desitjo que somriguis sempre que puguis. D'en Pau, de 17 anys, del Parc Sanitari Sant Joan de Déu. Que maco. Xavi, estaves congelat fins ara? Quin desig t'ha tocat a tu, Xavi? Desig? Ostres, és que mira, a la capsa hi havia això. Vull dir, no hi ha desig. Clar, Xavi, això és perquè ens has de compartir el teu desig. Sí, aquest l'has d'escriure tu, aquest. Ostres, doncs... Desitjo que, malgrat viure un Nadal diferent i una situació complicada per tothom, puguem compartir el desig de construir un món millor. No està malament, no? Molt bé, Xavi. Bon Nadal. Per tu. Bon Nadal, bonics. Que bones. Bon Nadal. I tant.